Us presento la meva escola. Benvinguts a la Mercè. En aquest edifici és tan xulo que són d'infantil. Volem conèixer L'Associació d'Amics del Ferrocarril de Martorell han tret a la plaça Pere Teixener trenets de 5 polzades per gaudi de totes les famílies, amb la novetat de fer difusió de tot allò que es relacioni amb el món del ferrocarril, més enllà de les festes tradicionals. Fins ara aquí a Martorell només fèiem per festes concretes, per la marató i tal, i ara esperem que a partir d'ara 3-4 vegades any puguem fer aquests plantejaments. L'associació la formen unes 80 persones que, des del passat mes de setembre, poden gaudir del nou edifici ubicat a l'antic dormitori de maquinistes. Ara és una gossada estar en aquest nou edifici. I en el que estan fent una nova maqueta. Perquè la que teníem a l'associació vella no podia sortir d'allà. Era un bloc i era impossible. €1 per viatge, l'entitat voldria fer aquestes mostres una vegada al mes i la ubicació a la remodelada plaça Pere Teixener és positiva, segons l'associació. Creiem que és millor pel fet que al estar al centre de la població hi ha més moviment, hi ha més gent. Allà on hem muntat últimament, bé a sota del pont de la Riera, no se'ns veu tant. Una passió ferroviària que passa als més joves que ja estan ajudant des de ben petits. Per ser de la joventut podem fer més coses, perquè ja com els socis ja es van fent grans, nosaltres ara estem més en la part d'ajudant i tot, i podem conduir nosaltres. I en el que tenen la mirada posada al seu futur professional? Sí, jo ho tinc claríssim, que en quan faci l'ESO faig el batxillerat i me'n vaig apuntar a la Renfe, ja. I més ben marcat. Maquinista de tren, sobretot de l'AVE, perquè així puc estar a Barcelona, a Madrid, a Còrdova, en un dia sencer. Que tinguis molta sort, Eric. L'Associació d'Amics del Ferrocarril continuarà mostrant les seves maquetes i reunint a famílies a les places de Martorell sobre els seus trenets de 5 polzades.